ordenances fiscals per al 2017 ja són una realitat. S'han aprovat en un ple extraordinari aquest divendres amb les abstencions de Terrassa en Comú, Esquerra i la CUP i el suport de l'equip de govern. Els ciutadans i el PP han votat en contra del document que ha de servir per regular les taxes, els tributs i els preus públics de la ciutat. Bona nit, l'Ajuntament invertirà el 2017 un milió d'euros al complex funerari. La incineració, una opció cada vegada més estesa, ha crescut els últims anys. La millora permetrà que no s'emetin gasos a l'atmosfera i d'aquesta manera s'adaptaran a la normativa europea. Mentrestant, el cementiri ja ho té tot a punt per acollir un gran nombre de terrassencs amb motiu del Dia de Tots Sants. El Terrassa Futbol Club vol estrenar-se fora de casa, al complicat camp de l'Escó. L'equip hi arriba després de guanyar la setmana passada al Manlleu en el debut d'Agustín Vaques a la banqueta. El conjunt agarenc arrossega les baixes per lesió de Borges, Roger, Fran Ochoa i Marc Vilajosana. Les ordenances fiscals per al 2017 ja són una realitat. S'han aprovat en un ple extraordinari aquest divendres amb les abstencions de Terrassa en Comú, Esquerra i la CUP i el suport de l'equip de govern. Ciutadans i el PP han votat en contra del document que ha de servir per regular les taxes, els tributs i els preus públics de la ciutat. Com era de preveure, l'Ajuntament de Terrassa ha aprovat les ordenances fiscals per al 2017 en el ple extraordinari celebrat aquest divendres. L'equip de govern, format per PSC i Convergència, ha comptat amb la complicitat de Terrassa en Comú, Esquerra i la CUP, que han permès l'aprovació de forma inicial. Aquests tres partits s'han abstingut després de renegociar la proposta d'ordenances del govern durant l'última setmana. Ciutadans i PP, per la seva banda, han votat en contra del document que ha de servir per regular les taxes, als tributs i els preus públics de la ciutat. El tinent d'alcalde de Serveis Generals i Govern Obert, Alfredo Vega, ha de destacat els criteris socials de les noves ordenances. És, doncs, una proposta moderada, però que, malgrat les incerteses, creiem que ens permet continuar mantenint les polítiques socials, el sosteniment i millora dels serveis públics i la solvència de l'Ajuntament. Una de les principals novetats recau en l'impost d'activitats econòmiques, que a partir del 2017 comptarà amb una nova fiscalització per als comerços i indústries de la ciutat amb un volum de negoci superior al milió d'euros en funció de la seva ubicació. Per la seva part, la taxa que patirà un increment més alt serà la de residus, que s'apujarà un 5%. Aquest augment és conseqüència de la pujada del cànon per tona de residu imposada per la Generalitat i també de la previsió de majors costos en el transport de les deixalles degut al futur tancament de l'abocador de Collcardús. En termes genèrics, la majoria de taxes quedaran congelades, principalment les vinculades a serveis públics bàsics, mentre que a la resta se'ls aplicarà un increment lineal del 0,5%. En total, l'impacte econòmic de les noves ordenances rondarà el milió d'euros, dels quals uns 500.000 es destinaran a l'increment del cost dels residus. PP i Ciutadans han justificat el seu no a la proposta criticant aquest augment de la pressió fiscal. Senyor Vega, lamento dir-li que no és no. I des del Partit Popular de Terrassa votarem en contra del seu projecte d'ordenances perquè entenem que respon a dues actituds que per part del Partit Popular de Terrassa no podem compartir. Durant els últims anys d'entendre la realitat. En cinc anys, o en els últims cinc anys, han pujat els impostos de la nostra ciutat amb més d'un 12% acumulat i amb més d'un 20% respecte a la taxa de gestió de residus, per posar un exemple. En el balance que supone un planteamiento que sigue ahondando en la presión fiscal siga ahondando en perjudicar y no diré de manera intencionada pero yo creo que erróneamente eh, a lo que tiene que ver con todo lo que hace posible que la iniciativa privada pues, se desarrolle i pugui generar empleo en nostra ciutat. Segons el Ministeri d'Hisenda, dades oficials, els protagonistes del 72% de dit frau són els grans patrimonis i les grans corporacions empresarials. Així que si li vol demanar explicacions a algú de per què s'escanya o per què s'ofega la classe mitjana, estaria bé que li vagi a demanar aquests lladres de guante blanco. Quan es parlava d'aquest augment tan desmesurat, quan es parlen d'aquests diners que, clar, en una ciutat de tants habitants a poc que pugin, pugen molt, doncs es pot caure amb l'error, insisteixo, d'induir a la confusió. Aproximadament estem aprovant el 57% del pressupost de, de, de la ciutat, la qual cosa és, crec que, vaja, que és, un, és un fet eh, important. I no es tracta de dir els terrassencs i terrassenques que hauran de pagar, sinó d'assegurar-nos que el que paguin és, és just. Estarem dient no a unes ordenances que han incrementat les seves capacitats de bonificacions, a unes ordenances que manté els preus en aquells serveis públics bàsics, a unes ordenances que manté el preu d'un IBI a l'espera d'una revisió, a unes ordenances que només proposa pujar taxes i impostos en aquells perfils o en aquells agents de la ciutat que creiem que tenen més capacitat de col·laborar. Si mirem la configuració d'aquesta sala, és el mandat del 25 de maig del 2015 estem obligats a dialogar i a entendre'ns pel bé del ciutadà. Després d'aquest tràmit s'obre ara un període d'exposició pública. Es preveu que les ordenances s'aprovin de manera definitiva en el ple ordinari del 21 de desembre, una data en la que també es celebrarà el debat en sessió extraordinària dels pressupostos municipals. El ple municipal de Terrassa aprova la reversió de béns de mina per l'extinció del contracte el 9 de desembre. La majoria d'instal·lacions de l'empresa passaran a mans de l'Ajuntament, però com que el servei s'ha prorrogat sis mesos més, aquests béns es tornaran a posar a disposició de mina. Convergència i Unió s'ha pronunciat sobre el tema després de molts plens en silenci. El ple d'octubre ha aprovat amb l'abstenció de Ciutadans i el Partit Popular l'extinció del contracte de concessió atorgat a Mina fa 75 anys per a abastar i subministrar el servei d'aigua a Terrassa. Quan el 9 de desembre acabi el contracte, la majoria de béns i instal·lacions de l'empresa passaran a mans de l'Ajuntament, però com que el servei s'ha prorrogat sis mesos més, aquests béns es tornaran a posar a disposició de Mina. Tot i tenir un caire merament administratiu, el tema ha suscitat força diàleg entre l'oposició d'esquerres i Convergència, que fins ara s'havia mantingut al marge del debat de l'aigua. El portaveu Convergent ha aclarit que el seu grup està totalment a favor que l'Ajuntament recuperi la titularitat de l'aigua, però no s'ha pronunciat sobre el model de gestió que prefereix el seu partit. No sabem, a dia d'avui, quin cost tindrà aquesta reversió. No sabem, en primer lloc, això. No sabem, en segon lloc, aquest cost, qui l'hauria d'assumir si el propi consistori, el qual suposo que no li aniria en accés bé, doncs assumir aquest cost, o els propis ciutadans. Sabem que tindrà un cost de 1.200.000 euros fins a un màxim de 2 milions d'euros. Quan vostè posa en dubte que la liquidació pugui fer no viable la recuperació d'una gestió directa, és que no hi creu, amb aquests informes? Nosaltres no hem posat cap pal a les rodes, això evidencia que hi confiem plenament. Ara bé, a l'hora de dir això costarà 2 milions, com es diu, o 1 milió com a o em costarà la borrada aquella que va dir de 60, li ben asseguro que no serà ni una cosa ni l'altra. Si de l'informe tècnic surt que el model de gestió directa és el model més eficient econòmicament i més sostenible en termes financers, vostès recolzaran la gestió directa? Rotundament, sí. Vagi vostè, agafi les dades de Manresa i veurà que hi ha una empresa pública d'èxit rotund amb grans beneficis que justament el nostre partit va posar en funcionament. Miquel Samper també ha volgut recordar el compromís de fer una consulta ciutadana sobre el futur model de gestió de l'aigua. Pel que fa a les amenaces que l'alcalde va dir que havia rebut, Esquerra li ha demanat que li es expliqués el ple. Estic en aquests moments assessorat pels serveis jurídics, que estem recollint tota la informació, que tinc pendent també una reunió amb el màxim responsable dels Mossos d'Esquadra i que en tot cas, si amb el que tinc hi ha indicis i evidentment doncs això eh, pot anar més enllà, doncs evidentment serà el primer que anirà a la Fiscalia a denunciar. No tingui cap dubte que davant d'una prova convincent, ferma, serà el primer que anirà a la Fiscalia. L'alcalde ha reconegut que havia pecat d'una imprudent sinceritat perquè la situació l'havia sobrepassat i ha animat a la resta de formacions que també ho denunciïn si reben qualsevol tipus de coacció. L'Ajuntament donarà 187.000 euros a TMS per fer inversions urgents. Ho ha aprovat el ple d'octubre amb l'abstenció de tots els grups de l'oposició que han criticat la falta de previsió de l'equip de govern i que el transport públic no sigui una de les seves prioritats. El ple d'octubre ha aprovat, amb l'abstenció de tots els grups de l'oposició, una aportació de 187.600 euros a TMS. L'empresa de transports necessita una inversió de 300.000 euros per millorar equipaments i maquinària molt deteriorades, com ara l'asfaltat de l'aparcament o els equipaments informàtics, i alhora construir un pont de rentat, una depuradora, un punt verd, un sortidor de gasoil i bancs de fre, entre d'altres. Del total de diners necessaris, Temessa aportarà 144.000 euros i la resta l'Ajuntament. La falta de previsió de l'equip de govern i que el transport públic no sigui una de les seves prioritats han estat els principals arguments per part de l'oposició. Nosaltres no qüestionem la necessitat d'aquestes inversions, el que qüestionem és la imprevisió d'aquestes inversions. Si haguéssim pogut fer abans les inversions, eh, potser sí, però en aquell moment l'esforç de l'Ajuntament, o sigui, parlo d'anys enrere, si mirem, mirem cap enrere, doncs l'esforç de l'Ajuntament o la prioritat de l'Ajuntament era, eren altres serveis, serveis socials, serveis d'educació o d'altres. I ara, donades les circumstàncies una mica més favorables, doncs podem obrir el ventall de les inversions gràcies a aquesta disposició econòmica. Sí, estem parlant d'una inversió d'uns 300.000 euros però ratejada en els anys que es podrien haver establert aquestes partides en la consignació aprovada. Es podria haver fet d'una inversió aproximada de l'ordre dels 75.000 euros. Entenem que en el pressupost hi ha moltes partides, hi ha molts programes i és qüestió de prioritat política voler afavorir uns programes o deixar de fer-ne uns altres. En aquest cas, no ha estat prioritat de l'equip de govern fomentar el transport públic. Si realment pel pressupost de l'any que ve hem de tenir en compte inversions vinculades a un servei clau per la ciutat i no esperar que l'any que ve cap al mes d'octubre o novembre haguem d'esperar que hi hagi partides lliures per poder fer aquestes inversions. I aquest és el principal tema. L'equip de govern ha argumentat que sí que té el transport públic com a prioritat i ha recordat les darreres inversions fetes aquest any, com ara l'aprovació al febrer de la compra de 15 autobusos nous per valor de 4 milions d'euros o l'augment d'efectius durant la campanya de manteniment a l'estiu. Unanimitat en la lluita contra la violència masclista, la proposta presentada al ple per Terrassa en Comú, la CUP i la CUP ha rebut el suport de tots els grups malgrat algunes reserves del Partit Popular i Ciutadans. Acord gairebé unànim per sensibilitzar i prevenir els joves sobre la violència masclista, la proposta presentada al ple per Terrassa en Comú i la CUP ha rebut el suport de tots els grups, tot i algunes reserves del BP i Ciutadans. El text busca enfortir l'associacionisme feminista entre els joves i la creació d'una xarxa de joves per la igualtat als instituts amb la participació activa dels alumnes orientats per un professorat format. L'objectiu, que tots els alumnes de primària i secundària hagin participat en almenys una acció formativa sobre la violència masclista. El que es proposa és que participin, tinguin un paper actiu en la definició i d'actuacions de socialització preventiva envers les violències masclistes. I pensem que això és un canvi important que s'ha de produir i que s'ha d'anar produint mica en mica i alhora també proposem que es faci una oferta d'una proposta d'aprenentatge per servei en la qual els, els nens i les nenes són els que estan dissenyant quina és l'activitat que volen fer per combatre aquesta xacra. Aquesta proposta de resolució, en conseqüència, violència es justifica totalment per si sola, tenint en compte que és un pas endavant i complementari a la tasca que ja s'està duent a terme vers el treball preventiu. I és que cal posar de relleu que el treball preventiu actua no només per erradicar la violència crua i explícita, la que estaria al capdamunt de la piràmide, sinó que també tre pretén treballar amb subtilesa els micromasclismes. S'ha lluitat tant per la plena igualtat, per fer visible la violència masclista, que es pot caure en l'error que la joventut es trobarà en un món on la feina està feta. I no. Ells i elles, per desgràcia, encara són deudors d'una herència profunda que ens arrossega i els tocarà seguir lluitant per no ser víctimes d'un masclisme a vegades massa soterrat. També hi ha retrets pels governs català i espanyol per no haver aplicat les lleis d'igualtat i d'eradicació de violència vers les dones. O el desplegament de tant la llei catalana com la llei espanyola anys 2004 i 2008, doncs no s'ha fet del tot i ha quedat bàsicament reduït a el que es coneix com la llei de violència de gènere i les seves aplicacions en els jutjats i, per tant, en l'àmbit purament punitiu del dret. I, clar, això ens porta a una llei doncs, que no deixa de ser retributiva, és a dir, una persona que fa un delicte doncs, té una sanció punitiva o una privació de llibertat. I això, malauradament, no dona un bon resultat. I no s'aplica per les administracions que tenen competència en la formació. Què diu? Aquesta llei és molt clara i diu que s'ha educat la coeducació i s'han de formar el professorat, però no un professorat indicat, sinó des de P3 fins a les universitats. Estem fent eh, alumnes neutres en aquest tema i, clar, després tenim les conseqüències. Els joves van reproduint van reproduint aquestes actituds machistes i sexistes que s'estan fent. El PP i Ciutadans han donat suport al gruix a la proposta, però han votat en contra en dos punts, la presentació d'un informe sobre assassinats de dones i l'adhesió al manifest unitari i la crida a properes manifestacions a Tarragona i Barcelona. No pensem que aquest municipi com a tal hagi de donar suport a manifestos més que res perquè, un cop més, al marge de la seva intencionalitat, que segur que és jugable, igual que és jugable tota la intencionalitat dels membres d'aquest ple, doncs conté una sèrie d'expressions que al nostre entendre són excloents i agressives. Parlar del sistema heteropatriarcal i capitalista, origen i nucli de totes les violències, al nostre entendre això és històricament insostenible i culturalment doncs, difícilment acceptable. Efectivament, les dades que ens arriben de la violència masclista o domèstica per part del jovent, no de la nostra ciutat, sinó del jovent en general, podrien ser alarmants. I el que ens agrada de la proposta és que precisament pretén corregir això des de la formació des de l'educació i des de la formació, que és la base perquè no es puguin donar aquestes situacions de discriminació, sigui de gènere, sigui masclista, sigui la discriminació que sigui a les nostres escoles i instituts. Hi ha altres tipus de, de discriminació també, a més a més de, de la gènere, però en tot cas la formació i l'educació és la base per poder evitar això. La moció demana que el pressupost municipal del 2017 inclogui partides per totes les accions que proposa el text. Tots els grups reconeixen la tasca preventiva que ja està fent l'Ajuntament. La sessió plenària també ha abordat altres qüestions. Per exemple, hi ha hagut acord per poder aplicar el recàrrec del 50% de l'IBI als pisos buits. El ple també ha aprovat per unanimitat la proposta de Ciutadans per fer de Terrassa una ciutat col·laborativa i ha rebutjat la del PP per revisar els elements reductors de velocitat. Tots els grups, excepte el PP, volen que s'apliqui el recàrrec del 50% sobre la quota líquida de l'IBI als immobles urbans d'ús residencial desocupats amb caràcter permanent, tal com preveu la legislació espanyola. Per poder-ho fer, insten el govern espanyol a desenvolupar la llei reguladora d'higendes locals per establir quan un immoble es considera desocupat amb caràcter permanent. Actualment i des de fa set anys que aquest, aquesta possibilitat eh, s'estableix a les ordenances fiscals i actualment no podem aplicar aquest recàrrec donat que no hi ha hagut el pertinent desenvolupament reglamentari que hauria d'haver fet el govern de l'estat espanyol. El PP s'hi ha abstingut perquè ho considera un càstig fiscal amb un percentatge de recàrrec abusiu. Pels populars es tracta d'un tema supramunicipal i emplaça els grups que tenen representació al Congrés de Diputats a dur allà el debat. La prova més evident de que aquesta proposta és o té la finalitat de fer un càstig fiscal d'un recàrrec és que la pròpia proposta parla d'afegir un 50% de recàrrec a la quota de l'IBI, quan el que diu l'article 72.4 del text refós de la llei reguladora de centres locals és que es pot permetre un recàrrec de fins al 50%. No és el 50% de forma automàtica, aquesta proposta parla únicament d'aplicar un recàrrec del 50%. La llei dóna marge per poder arribar fins al 50%, però vostès volen directament aplicar un recàrrec. Malgrat sigui una proposta de caire supramunicipal, té unes conseqüències a nivell local molt concretes. Nosaltres no tenim la finalitat de penalitzar absolutament a ningú, sinó de revertir una situació que és molt greu en aquesta ciutat. Hi ha molts pisos desocupats a la ciutat i molta gent que no té cobert el seu dret bàsic a l'habitatge i per tant el que intentem és revertir aquesta situació, en cap cas penalitzar. I per altra banda, en quant al percentatge del 50%, és el percentatge que s'ha acordat per la majoria política i que s'estableix a les ordenances fiscals del nostre Ajuntament. El ple també ha aprovat per unanimitat la la proposta de Ciutadans per fer de Terrassa una ciutat col·laborativa. Es tracta de formar col·lectius socials que sovint queden al marge de les polítiques d'ocupació i organitzar jornades gratuïtes de formació. En canvi, el Partit Popular s'ha quedat sol demanant que s'adecuïn els passos de vianants a les normatives catalana i espanyola i es suprimeixin els elements reductors de velocitat innecessaris. És precisament aquest de respecte el que ha alertat la resta de forces polítiques que ja han vist una intenció de defensar el vehicle privat. El portaveu del PP ha matisat que el que demanava no era això, sinó fer coincidir els passos elevats amb els avionants per incrementar la seguretat de les persones. Tot i això, el govern ha demanat als populars que retireixin la proposta i els ha retret que no l'hagin treballat amb els tècnics municipals. L'Ajuntament invertirà el 2017 un milió d'euros al complex funerari. La incineració, una opció cada vegada més estesa, ha crescut els últims anys. La millora permetrà que no s'emetin gasos a l'atmosfera i d'aquesta manera s'adaptaran a la normativa europea. L'any passat, la meitat dels difunts de Terrassa van ser incinerats, aproximadament un miler. Aquesta és una opció cada vegada més estesa i que ha anat creixent els últims anys. És per això que l'Ajuntament farà una important inversió del voltant d'un milió d'euros per adaptar millor el complex funerari municipal a aquesta nova realitat. La quantitat més important de diners anirà destinada a renovar dos dels tres forns crematoris perquè no emetin gasos a l'atmosfera. D'altra banda, s'ampliarà el nombre de columbaris en tres noves zones que s'afegeixen a les cinc ja existents. És evident que, no, que el sistema de nínxols l'hem d'anar deixant de banda i hem de facilitar espais eh, per, doncs, per deixar les cendres, ja siguin els columbaris o ja siguin doncs, aquests espais comuns. És evident que també tenim normatives restrictives pel fet de, de no, que no permeten deixar les cendres a qualsevol lloc. No? Abans era molt habitual que la gent anés a la muntanya o al mar a tirar les cendres. Ara això està prohibit i, per tant, també és una funció que s'ha d'assumir des, de, des dels cementiris i, per tant, això també ens obre eh, diferents possibilitats possibilitats en aquest sentit. Aquestes millores s'han donat a conèixer en la visita de l'alcalde al cementiri pocs dies abans de la festivitat de Tots Sants i durant la qual s'ha fet la tradicional encesa en el pavater del monument a les víctimes de les riuades. Les millores previstes per l'any que ve s'afegiran a les que s'han dut a terme els darrers mesos. Nova pavimentació a les vies principals, rehabilitació de blocs i renovació de flota de vehicles, dos d'ells híbrids i un altre elèctric. En aquest sentit, s'ha instal·lat un punt de recàrrega a l'aparcament del cementiri. Com cada any, els dies previs de Tots Sants es desplega un dispositiu especial per facilitar la visita al cementiri, ampliant aparcament, accessos i oferint transport intern adaptat. El dia 1 circularà un bus especial gratuït que sortirà de l'estació del nord. També es posarà a disposició un servei gratuït de recollida domiciliària. La salut ha estat la temàtica central d'aquest any de la jornada de la innovació del Leitat. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha reafirmat el compromís de l'administració amb la millora de la sanitat. El Leitat ha fet temàtica la setena edició de la seva jornada anual de la innovació a Catalunya i la centrada en l'àmbit de la salut. Ponents de renom nacional i internacional han parlat de la salut com a motor de la innovació industrial i territorial i han repassat les estratègies existents en aquest àmbit. Al llarg de la jornada del dia d'avui hem pogut constatar aquesta línia comú que hi ha hagut que tecnologia i innovació en l'àmbit de la salut i se'ns ha mostrat com aquesta línia ens porta cap a una major eficiència del sistema. Un camí en el que la veritat ens hi trobem de gust i aportem i a més a més liderem algunes iniciatives en aquest camp. Des de l'administració s'ha reformat el compromís de l'adopció de la innovació i la tecnologia com a factors clau per disposar d'una millor sanitat per a tothom. I també s'ha destacat la importància, en tot aquest procés, de l'ètica, els valors i la responsabilitat social. Catalunya ja excel·leix, com he dit, doncs, en recerca. Però ara és el torn d'excel·lir en -in innovació. Hem de fer de manera més efectiva el pas del coneixement social el teixit productiu, la definició que el senyor Sim ens donava d'innovació. Perquè això ens permetrà mantenir un país que continuï liderant, que continuï oferint futur als seus fills i que ho continuï sent un espai on valgui la pena de viure, de fer projectes eh, professionals i on valgui la pena invertir-hi. També des de la Generalitat, la directora general d'Indústria ha defensat que ara és el moment de la innovació i de les infraestructures tecnològiques. I per avançar en aquest camí, segons Núria Batriu, cal massa crítica, més eficiència, més especialització i una estratègia conjunta. Entre tots, serem capaços de definir una veritable estratègia d'innovació pel país i, a més a més, desenvolupar-la amb èxit els propers anys. El govern hi és clarament compromès amb aquesta estratègia, en donar-hi suport, en posar-hi recursos i en fer que no estiguem identificant quines iniciatives tenim al país per veure com competeixen entre elles, sinó que junts identifiquem quins són els nostres competidors mundials. Des de l'Ajuntament de Terrassa, l'alcalde ha parlat de la innovació com a eix per crear oportunitats de negoci, potenciar la competitivitat, generar ocupació de qualitat i garantir el benestar i la justícia social. En aquest sentit, Jordi Ballart ha destacat el posicionament estratègic de l'EITAT. És evident que el que ens reuneix avui aquí és la voluntat de continuar amb aquests fòrums que són un magnífic punt de trobada i intercanvi d'experiències en el marc de la cooperació públic privada entesa com un equilibri entre les aspiracions dels agents privats i els interessos generals que són el marc en el qual intentem construir una economia al servei de les persones. Fundat el 1906, el Leitat col·labora amb empreses, institucions i emprenedors per generar actius i coneixement de valor tecnològic i innovador que són transferits al teixit industrial. Un dels principals reptes que té en l'actualitat el Parc Natural de Sant Llorenç del Mont i Lubac és gestionar l'increment de visitants que cada any pugen al cim de la Mola, més de 140.000 excursionistes. La presidenta de la Diputació de Barcelona, Mercè Conesa, ha fet avui una visita a l'oficina del parc. La presidenta de la Diputació de Barcelona, Mercè Conesa, ha visitat aquest divendres l'oficina del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac Conesa ha fet un recorregut per les instal·lacions de l'oficina i el centre d'informació del Col d'Estanalles, on se li han explicat els diversos projectes que s'estan portant a terme. Aquesta cita forma part d'una ronda de visites als parcs de la xarxa de la Diputació de Barcelona. L'objectiu és avaluar l'estat de les instal·lacions, així com el flux de visites i preparar projectes de comú acord amb els ajuntaments. Amb això es pretén desenvolupar estratègies conjuntes pel bé dels parcs. També es treballa per revalorar les activitats que es fan, per tal que siguin el més productives possible i afronin productes de proximitat amb valor. En definitiva, busquem un paisatge productiu, que és aquest parc natural, que és un parc que s'ha de preservar, però que a la vegada no només eh, doncs, l'hem de mantenir eh, doncs, preservat, sinó que també doncs, pot aportar a nivell de, com dèiem, de gastronomia, de productes, de patrimoni cultural, i aquest és un dels objectius que treballarem. Un dels objectius és fer que el parc treballi amb energies sostenibles i no depengui totalment de l'energia elèctrica. Per fer-ho, estan treballant en la possibilitat d'instal·lar plaques solars. Un dels principals reptes és gestionar l'increment de visitants al parc, ja que cada any pugen al cim de la Mola més de 140.000 excursionistes. Per això, la Diputació està fent un anàlisi de la biodiversitat i de l'impacte que suposa la massificació de visitants. El Parc Natural de Sant Llorenç té un pressupost de manteniment d'un milió d'euros i durant aquest divendres s'acordaran quins són els projectes més imminents. La policia municipal i els Mossos d'Esquadra han obert una investigació d'un suposat intent de segrest d'una nena d'11 anys de l'escola a la Roda de Terrassa, tot i que els pares no han presentat cap denúncia. La investigació s'està duent a terme després que la direcció del centre educatiu hagi informat els pares i mares d'alumnes sobre aquest fet a través d'una nota interna. Segons el comunicat, divendres passat, un home gran amb els cabells blancs es va acostar a una nena de l'escola i li va dir que la seva àvia l'estava esperant al cotxe i que anés cap allà. Indicacions que la nena no va seguir al dir-li que la seva àvia no conduïa. El senyor la va agafar per les mans i ella se'l va treure de sobre i se'n va anar corrents cap a casa, assegurar la direcció en el comunicat, on també s'expliquen els consells que els tutors dels cicles mitjà i superior han donat als alumnes en les classes. La primera promoció del diploma UPC per a més de 55 anys ha celebrat aquest migdia el seu cinquè aniversari. L'acte a la sala de conferències de l'edifici Eseiat ha comptat amb la presència dels 36 diplomats d'aquesta primera promoció i han participat el director en funcions de l'Eseiat, Miguel Mudarra, i els quatre delegats del rector de l'UPC al campus de Terrassa que han gestionat aquesta titulació des dels seus inicis la Rosa, Mas, la Rosa Maria Massa i tenim que, que amb nosaltres la Montse. La Fundació Ictus es troba en plena campanya informativa i de sensibilització per diferents ciutats. Aquest matí ha fet aturada a Terrassa, concretament a la plaça Doctor Robert, davant la Mútua. Aquesta iniciativa s'enmarca dins el Dia Mundial de l'Ictus, que se celebrarà demà dissabte. La Fundació també es troba fent campanya aquests dies a altres ciutats, com Rubí, Sant Cugat o Sabadell. Actualment, l'ictus és la primera causa de mort entre les dones catalanes i la tercera entre els homes. L'Ajuntament de Terrassa col·labora en l'ajuda humanitària a Haití. El consistori subvenciona dues entitats i té conveni amb ONGs que ja treballen sobre el territori després del pas de l'huracà que a principis de mes va provocar nombroses víctimes. L'Ajuntament de Terrassa està contribuint amb diverses iniciatives d'ajuda humanitària a Haití després del pas de l'huracà Matthew, que a principis de mes va provocar centenars de morts, milers de ferits i nombrosos danys en habitatges, infraestructures i plantacions, provocant greus problemes a uns dos milions de persones. El consistori ha atorgat sengles subvencions a dues entitats terrassenques que tenen projectes d'intervenció a Haití. Concretament ha lliurat més de 6.000 euros a la Fundació World Vision, qui portarà bidons d'aigua i pastilles potabilitzadores d'aigua a 500 famílies. L'altra entitat subvencionada és l'associació Crits dels Nens, que distribuirà medicaments per tractar el còlera, acció que ha de beneficiar una població de 10.000 persones. La contribució municipal a aquest projecte és de 4.500 euros. D'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa té convenis regulars amb dues ONGs que estan treballant sobre el territori des del primer moment. Farmamundi i Creu Roja. El Consistori aporta a aquestes entitats 12.000 euros anuals per tal que aquestes en disposin quan calgui duna resposta a una situació d'emergència humanitària. Gràcies a aquestes aportacions, Farmamundi està prestant assistència sociosanitària a 2.500 persones, mentre que Creu Roja està subministrant aigua a unes 5.000 persones. El Terrassa Futbol Club vol estrenar-se fora de casa al complicat camp de l'Escó. L'equip hi arriba després de guanyar la setmana passada el Manlleu en el debut d'Agustín Vacas a la banqueta. El conjunt agarenc arrossega les baixes per lesió de Borges, Roger, Ferran Ochoa i Marc Vilajosana. El Terrassa Futbol Club busca la primera victòria a domicili de la temporada. Els d'Agustín Baques visiten aquest diumenge el complicat camp de l'Escó, un desplaçament que en els últims anys no ha estat gens profitós per als terrassens. En guany, tots dos equips arriben empatats a 15 punts en la classificació, després d'11 partits disputats. Els de la Ribera d'Ebre, però, acumulen una ratxa de 8 enfrutaments sense perdre i aquest any només l'Olot ha estat capaç de vèncer el municipal d'Escó en la primera jornada del campionat de Lliga. En aquest sentit, l'entrenador del Terrassa subratlla el grau de dificultat del desplaçament. Sí, sí, es complicado, bueno, como todos los equipos de la categoría, evidentemente, pero pero el hecho de, del terreno de juego, de una superficie distinta a la nuestra, de, Eh, de jugar por la mañana a una distancia considerable, donde bueno, supongo que habrá jugadores que, que a las seis y media, siete de la mañana tendrán que, que levantarse para luego bueno, hacer las dos horas de, de viaje. Y aparte, evidentemente, por el, el potencial futbolístico que tiene las que bueno, es un equipo construido en los últimos años para, para intentar también quedar en las zonas altas y, bueno, y, y aspirar también al ascenso. El Terrassa arriba al partit després de guanyar la setmana passada el Manlleu per 4-1 en el debut d'Agustin Vaques a la banqueta local. Un resultat que va servir per posar el punt final a una mala ratxa de dos empats i tres derrotes en els últims cinc partits. El migcampista terrassista Marc Deval destaca la necessitat de sumar la primera victòria lluny del camp olímpic. Fuera de casa es donde estamos flojeando y yo creo que es una cosa que tenemos que cambiar si queremos mirar hacia arriba. Y bueno, yo creo que esta semana es clave para nosotros, sin quitar, quitándonos presión porque la verdad que tenemos que estar tranquilos y empezar desde, desde cero porque ha venido el míster nuevo y nada, con mucha ganas de, de ganar ahí y conseguir los tres puntos. El Terrassa Futbol Club arrossega les baixes per lesió de Borges, Roger, Fran i Marc Vilajosana. El col·legiat barceloní Xavier Bartomeu García serà l'encarregat d'arbitrar aquest partit que començarà diumenge a les 12 del migdia i que es podrà seguir en directe per la Ràdio Municipal. La Generalitat ha reconegut els esportistes olímpics i paralímpics que van participar als Jocs de Riu, entre els homenatjats moltes cares conegudes de l'esport local de la ciutat. Acte de reconeixement de la Generalitat als esportistes integrants de la delegació catalana que aquest estiu va participar als Jocs Olímpics i Paralímpics de Rio de Janeiro. El president Carles Puigdemont ha volgut expressar així l'agraïment de tot el país per la seva presència en la cita esportiva. Carles Puigdemont ha fet extensiu el seu agraïment a tota la gent que acompanya els esportistes, com la família i les federacions, a qui considera peces claus del seu èxit. Entre els esportistes que han pres part a l'acte d'aquest divendres al matí hi havia els agarencs Albert Puig i Sarai Gascon, tots dos nedadors del Club Natació Terrassa precisament la Terrasenca que va obtenir tres medalles a Rio, ha estat escollida com a portaveu de la delegació catalana que va estar present als Jocs Paralímpics. Eh, sabem que són èpoques dic, complicades per les, per les institucions, però sabem també la sensibilitat del govern de la Generalitat per l'esport i, en concret per fomentar l'esport entre el col·lectiu de persones amb alguna discapacitat. Eh, jo us agradeixo a tothom que el reconeixement, i bueno, jo espero que cada cop siguem més esportistes paralímpics que participem als Jocs. Crec que cada, cada vegada el nivell va augmentant i espero que a Tòquio podem ser encara més. Durant l'acte, a més del president, han intervingut el secretari general de l'Esport, Gerard Figueres, i Mireia Belmonte, en nom dels atletes olímpics, entre d'altres. Als Jocs Olímpics de Rio 2016 hi van participar 98 esportistes catalans i van aconseguir 8 de les 17 medalles obtingudes per la delegació de l'Estat. Els Jocs Paralímpics van comptar amb la participació de 33 atletes catalans i van participar en 11 de les 31 medalles obtingudes. Els artistes Martín Carral i Carmen Anzano exposen conjuntament al Centre Cultural. Es van conèixer de ben joves a la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona i van acabar formant un matrimoni unit tant en el terreny personal com en el professional. Hem parlat amb els dos artistes. De la mà de Martín Carral i Carmen Anzano, el Centre Cultural Terrassa exposa dues visions en paral·lel de la poètica plàstica. Dos mons, dues realitats. Dos artistes, un càntabre i una catalana, que es van conèixer de ben joves a la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona i que van acabar formant un matrimoni unit tant en el terreny personal com en el professional. Aquesta barreja de bon gust i passió artística ha confluït en una exposició d'estils molt diferents, però que dialoguen entre ells. L'obra de Martín Carral plasma una cosmologia urbana basada en formes circulars, espirals o també quadrades. L'artista, guardonat al 1989 en la primera edició dels Premis de Pintura Ricard Camí, transmet la seva pròpia visió del món a partir d'experiències personals yo parto de de todos mis viajes, mis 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 tránsitos, mis mis periplos. Entonces voy como recogiendo experiencias personales porque cada imagen que yo incorporo a a una obra es una imagen vivida, una imagen sentida y reflexionada. El que sí que es muy interessant es que nosaltres sempre tenim un diàleg un sobre la obra de l'altra. Y llavós això és molt enriquidor perquè complementa molt bé els treballs dels dos. L'obra de Carmen Anzano, per la seva part, configura una poètica de les trames, de les formes i dels volums. Les seves instal·lacions ens parlen de la metàfora del cosmos, projectant així l'experimentació sensorial que l'artista cerca a través de teixits, cordes o fils. La mostra d'aquests dos artistes residents a Sant Cugat es podrà visitar fins al 8 de gener a la sala 1 del Centre Cultural de Terrassa. La castanyada se celebrarà pròpiament dilluns que ve, però els centres d'esplai diaris de Terrassa han fet un abans aquesta tarda amb una festa de la castanyada conjunta. La trobada ha tingut lloc al recinte firal. Els més petits han estat els primers a participar-hi i més tard s'hi han incorporat els joves. La festa, en la qual tampoc hi ha faltat, òbviament, les castanyes i els panellets, ha comptat amb la presència del regidor de joventut i lleure infantil Noel Duque. Doncs això és tot per avui. Recordin que poden seguir tota l'actualitat a través de la ràdio municipal, el terrassadigital.cat i les xarxes socials Facebook i Twitter. Gràcies per la seva atenció. Bon cap de setmana.